Conflicte obert entre el Sindicat de l'Ensenyament Públic i el Govern d'Andorra. El CEP ha denunciat públicament la manera com Funció Pública està gestionant la negociació dels seus docents i ha qualificat el procés de responsable, insultant i poc democràtic. Segons el sindicat, no s'han complert els calendaris pactats ni s'ha compartit la informació necessària. El govern ha presentat una proposta política retributiva sense tenir en compte les reivindicacions del sector educatiu. Després de 16 anys de greuges i pèrdua de poder adquisitiu, no es proposa cap solució real ni cap millora de condicions. La darrera reunió, celebrada el 15 d'abril, ha estat la confirmació d'una greu irresponsabilitat política, segons el CEP, que ha convocat una assemblea per a principis de maig per decidir possibles accions entre els seus més de 600 afiliats. Tot i la crítica, el sindicat manté la voluntat de seguir dialogant, però demana respecte i negociació col·lectiva en igualtat de condicions. Per la seva banda, el govern defensa que manté un diàleg constant amb tots els cossos especials i que pròximament hi haurà noves reunions per analitzar les propostes del CEP. Deixa'ns la teva opinió als comentaris i segueix-nos per estar al dia de totes les novetats d'Andorra.